Hola, què tal? Benvinguts. Bona nit. Resten 11 minuts per arribar a les 8. Comença aquí a Canal Terrassa, conjuntament amb la Ràdio Municipal de Terrassa, un programa especial dedicat a les eleccions municipals 2015 a Terrassa. Durant gairebé més de 3 hores estarem amb vostès en directe, tot un equip per un programa d'equip, per explicar-los tot el que ha succeït en aquesta jornada electoral, des que han obert els col·legis electorals a les 9 del matí fins que d'aquí a pocs minuts es tancaran a les 8. I en aquest programa especial ens acompanya la Laura Contreras, a la qual saludem ja mateix. Laura, què tal? Benvinguda. Molt bé, Francesc. Bona nit. Bona nit a tothom. Gràcies per acompanyar-nos en aquest especial, aquesta nit electoral. Com deia el Francesc, estarem més de 3 hores, serem amb vosaltres per oferir-vos tota la informació, dades a temps real i connexions amb les diferents seus dels partits polítics que es presenten en aquestes eleccions, connexions en directe. A més, aquestes dades les podeu seguir, com dèiem, per la ràdio municipal, per Canal Terrassa i també pel portal terrassadigital.cat. I les xarxes socials, no les oblidem, tenim Facebook i també a través de l'etiqueta Eleccions TRS, a través del Twitter, podreu seguir tots aquests resultats i totes aquestes dades. Uns resultats que es presenten força oberts, oi, Francesc? Si ens atenem, si ens fixem als darrers sondejos, les enquestes dels darrers mesos ens diuen, ens parlen de possibles canvis, no aquí a Terrassa, sinó a nivell global. Veurem si aquests sondejos es compleixen o no. El que sí que és cert és que les eleccions que avui estem vivint, que pràcticament a les 8 de la tarda, en el moment que es tanquin els col·legis, són unes eleccions totalment obertes després de les primeres eleccions municipals que vam tenir l'any 1979, després de 36 anys d'eleccions democràtiques als ajuntaments. Déu-n'hi-do, veurem com van aquests resultats i com queda configurat aquest Ajuntament de Terrassa. I per analitzar totes aquestes dades, a fer-ho amb rigor i des de diferents punts de vista, hem preparat una taula de convidats, una taula que està conduïda i estarà moderada pel nostre company Enric Carreras, que tot seguit ens presenta aquests convidats. Bona nit, Enric. Bona nit, Laura. Efectivament, hem volgut tenir amb nosaltres a representants de les principals formacions polítiques que han concorregut a aquestes eleccions a la nostra ciutat. Ens ajudaran a analitzar les moltes informacions i incògnites que de ben segur es suscitaran aquesta nit electoral. Valorarem aquesta campanya, que ha estat intensa, seguirem de ben a prop la participació i, com és obvi, sobretot, els resultats. I és que es presenten molt oberts. Qui serà el guanyador? Qui podrà formar govern? Entraran noves forces polítiques al consistori? Amb quina força ho faran? Quins han de ser els reptes del nou alcalde? En parlarem amb els nostres convidats, que avui són, en primer lloc, el senyor Lucio Villasol, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Benvingut. Hola, bona nit. El senyor Pere Soler, de Convergència i Unió. Benvingut. Hola, bona nit. El senyor Marcos Rosset, del Partit Popular de Catalunya. Bona benvingut. Bona nit. El senyor Marc Grau, de Terrassa en Comú. Benvingut. Bona nit, merci. El senyor Eduard González, d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres. Benvingut. Bona nit. El senyor David Aguinaga, de Ciutadans. Benvingut. I finalment, el senyor Manel Márquez, de la CUP. Benvingut, també. Amb ells analitzarem totes les informacions que es vagin produint al llarg d'aquesta nit. Doncs gràcies, Enric. Anirem connectant i donant pas al llarg de la nit a aquesta taula de convidats per anar escoltant les seves valoracions. Marxem ara fins a una escola, un col·legi electoral, l'escola de Naspa, quan falten més o menys 6 minuts perquè tanquin les portes als col·legis electorals. Allà es troba el nostre company Joan Gutiérrez. Bona nit, Joan. Com s'estan vivint aquests darrers minuts aquí a la Naspa, aquest col·legi electoral? Bona tarda, Laura. Des del Col·legi La Naspa, un dels 45 col·legis electorals repartits a Terrassa en aquests comicis del 2015 i força afluència de públic d'electors en aquesta darrera hora. Recordem que els col·legis electorals tanquen a les 8 del vespre. Aquí al Col·legi La Naspa n'hi ha 10 de les 233 meses electorals repartits per tota la ciutat i, com és tradicional, molta gent s'apropa a darrera hora a exercir el seu dret a vot. Recordem que fins a més de 153.000 electors estan cridats a les urnes en aquestes eleccions municipals i, com diem, de moment força afluència de públic, almenys el que hem pogut
copsar al llarg d'aquestes hores en què hem pogut veure moltíssima gent apropant-se. Sobretot, el més important, les dades de participació que portem fins ara. Estem parlant amb dades oficials a les 7 de la tarda, un 45,67%, 7 punts per sobre de les eleccions del 2011, i això demostra que són unes eleccions que han motivat l'elector a apropar-se a les urnes respecte a les del 2011. Per veure una miqueta com ha anat la jornada electoral, tenim a nosaltres a una de les representants de l'administració, una de les 133 representants de l'administració en aquests comicis. Estem parlant amb Alexandra Soto. Alexandra, molt bona tarda. Bona tarda. Gràcies per estar amb nosaltres en aquest programa especial d'eleccions a Canal Terrassa. Una jornada avui aquí al Col·legi de la NASPA, com s'ha viscut? Ha sigut una jornada normal des de que s'han obert les portes d'aquest col·legi electoral? Com ha anat tot? Ha anat molt bé, una participació molt fluida. A 8:45 teníem totes les meses constituïdes, sense cap fet, ha funcionat perfectament. A les 9 han obert les portes. Com et comentava, ha estat una jornada fluida, amb uns punts... Uns taps que s'han produït en moments puntuals. Sí, a les 12, de 12 a 2 ha estat on hi ha hagut més afluència, llavors al migdia ha sigut tranquil, i ara aquestes dues últimes hores que ha estat... Hi ha hagut un moviment interessant. Tradicionalment, molta gent s'apropa a la darrera hora, de 7 a 8, a exercir el seu dret a vot. Estem parlant d'un 45,67%, 100 punts per sobre ara fa 4 anys, i una tipologia de gent de totes les edats, estem veient. Sí, i sobretot a la tarda, molta gent jove. Vull dir que ens ha sorprès. Ha estat molt agradable i veure la participació. De fet, em sembla que hi ha més de 1.700 electors que votaran per primera vegada, en qual cosa això serà aquesta jovent que hem pogut veure. Jo penso que sí. Uh-huh. Està molt bé. Doncs gràcies per estar amb nosaltres, que acabi d'anar molt bé, i la deixem perquè em sembla que ha d'actualitzar dades de cara a aquestes dades de participació de les 8 del vespre. Gràcies a vosaltres. Doncs gràcies a l'Alexandra Soto, com diem, una de les 135 representants de l'administració, i com estem veient, moltíssima gent a exercir el seu dret a vot quan falta poc menys de 5 minuts perquè tanquin aquestes meses electorals aquí al Col·legi La Naspa. 10 meses electorals, i com diem i com estan veient vostès en aquestes imatges, molta gent que s'apropa a darrera hora per exercir el seu dret a vot. Si et sembla bé, Laura, aquí ho deixem, com diem, moltíssima gent dipositant la seva papereta a les urnes. Bé, gràcies, Joan Gutiérrez. Des de l'escola La Naspa Giral al carrer Pantà, en el centre de la ciutat, hem pogut veure amb aquestes imatges com hi ha gent que a darrera hora apura fins a l'últim minut, ara mateix resten 2 minuts per arribar a les 8 de la nit, apuren fins al darrer moment per exercir el seu dret a vot. I quan estan a punt de tancar els col·legis electorals, el que sí que podem fer en aquest moment nosaltres és donar un cop d'ull a les dades de participació d'aquestes eleccions municipals a Terrassa, dades de participació de les 7 de la tarda, és a dir, una hora, fa aproximadament una hora. Dades de participació a eleccions municipals 2015, en aquests moments tenim una participació de 45%, 45,67% a Terrassa. En relació a les eleccions de fa 4 anys, teníem exactament una participació del 38,80%. És a dir, que podem dir que a les 7 de la tarda havien votat a la nostra ciutat un 7% més de ciutadans amb dret a vot. Si ens remuntem a dades anteriors, del 2007, eleccions municipals del 2007, la participació havia estat d'un 35%, és a dir, 10 punts menys que no pas a les d'ara mateix. El 2003 ens vam tenir una participació del 46%, 46,54%, és a dir, un punt més que les d'ara, i el 1999 una participació del 41,74%. Insistim, són dades que de participació a Terrassa de les 7 de la tarda, de tot just fa una hora, i si fa no fa, el que podem dir és que hi ha un augment, un increment de més de 7 punts respecte a la participació que va haver l'any 2011 a les 7 de la tarda.
Gràcies, Francesc, per aquestes dades de participació. Recordem que els col·legis electorals que s'han habilitat aquest any en aquestes eleccions són 45. És el mateix nombre i les mateixes ubicacions que fa 4 anys, el 2011, però sí que han augmentat les meses electorals. S'ha passat de 182 el 2011 a 233. I és que també el nombre d'electors ha pujat aproximadament uns 4.154 electors més que estaven cridats a les urnes. Ens desplacem ara fins a un altre d'aquests col·legis electorals, el que s'ha habilitat al Centre Cívic President Macià. Allà es troba el nostre company Marc Casulleres, doncs a punt de que es tanquin aquestes portes ja i comenci el recompte de vots. Què tal, Marc? Hola, bona tarda des del Centre Cívic President Macià, aquí al barri de Sant Pere Nord, un col·legi electoral que tot just ara està tancant les seves portes i, com podeu veure, ho fa encara amb força gent aquí dins del col·legi. De fet, des que hem arribat nosaltres cap a les 6 de la tarda, s'ha vist molt ambient, molta gent passant per les taules, per les urnes, i com poden veure, doncs encara, tot i si les 8 del vespre, una hora en què doncs, tothom hauria de tenir qui més qui menys els deures fets, doncs encara es veu força gent acabant d'exercir el seu vot. Recordem que el col·legi electoral es tanca a les 8 del vespre, però totes aquelles persones que hagin quedat a dins doncs, encara poden tenir doncs, el seu temps per acabar de fer el seu vot. Amb dades de les 7 de la tarda, aquí a Sant Pere Nord, el col·legi electoral instal·lat aquí al Centre Cívic President Macià, tenia una participació del 44%, és a dir, que és una participació amb força a la part amb la mitjana terrassenca. De fet, amb les altres eleccions municipals va tenir també una participació semblant a la mitjana de la ciutat, el 2011 amb un 48% i el 2007 amb un 43%. Com dèiem, a les 7 de la tarda, 44% de participació en aquest col·legi electoral. Falta les dades definitives que se sabran d'aquí a pocs minuts, les dades definitives de participació. Perquè ens expliquin més detall com ha anat aquesta jornada electoral, que ha començat ben d'hora al matí, tenim a nosaltres un dels vocals d'una de les 12 meses que s'han instal·lat aquí a President Macià. Tenim el Miquel Àngel Martínez. Hola, bona tarda. Bona tarda. Suposo que ara, doncs, després de la participació de tota aquesta jornada, ara queda un dels fets més importants, no? Que és el recompte. Sí, exactament. Queda el recompte, portar el resultat a jutjats i el que tu dius, el principal de tot, que és portar resultats a bon recaude. Com ha transcorregut la jornada? Hi ha normalitat? Hi ha hagut alguna incidència? No, aquí amb nosaltres cap mena d'incidència. Ha estat força tranquil i força participació amb punts alts i punts més baixos de participació, però en general molt bé, sí. Comentàvem que quan hem arribat aquí cap a les 6 de la tarda hi havia força gent, no sé si ha estat un dels punts més àlgids de participació, d'afluència de gent aquí al Centre Cívic. Sí, de fet, de l'horeta aquesta de després de menjar i de la migdiada, potser no, és quan la gent es comença també a tornar a venir cap aquí, sí. Ha sigut un punt també molt alt, sí. Tot i els anys que portem encara de democràcia, portem uns quants anys ja fent eleccions i comicis electorals, encara hi ha gent que s'ha sentit una mica perduda a l'hora de votar, que no sap on ha d'anar, etcètera, etcètera? Sí, jo he trobat bastant gent molt perduda a l'hora d'ubicar-se on ha de votar i molta gent que veus que agafa paperetes i no sap si ha d'agafar una o d'agafar una altra i molt perdudes a la ubicació, també. Penso que bueno, la gent, o gent que deia que no li havia arribat la carteta o no havia mirat allà a l'entrada, molta desubicació també, hem notat, sí. Forma part també de la vostra feina, no? Una mica acordada. Sí, assessorar la gent, evidentment, i dir-los quin districte, quina taula han d'anar, sí, cap. Bé, ara és l'hora d'obrir urnes, no? Sí. Suposo que s'obren un cop ja tothom ha marxat del col·legi, totes les persones que han de votar han marxat, no? Com funciona aquest procés que ens ha de portar a l'escrutini final? Doncs això és ara, quan sigui l'hora, es tancaran portes del col·legi, votarem tots els components de les meses i a partir d'aquí és quan obrirem urnes i farem recompte. Teníeu alguna hora aproximada, creieu, de recompte final? Això ho teniu més o menys aproximat o calculat? No sé, suposo que, no sé, dir-te si una hora o una coseta així, potser. Una hora després de que es tanqui tot, si tot va bé, si els recomptes coincideixen, si no hi ha cap problema, suposo que una horeta o una coseta així. Doncs molt bé, moltes gràcies, Miquel Àngel Martínez, vocal d'una de les meses que hi ha aquí, i estarem atents al que compteu aquí a les urnes. Perfecte, molt bé, gràcies a vosaltres. Doncs, com dèiem, el recompte és el que toca ara, a partir de les 8, i aquest recompte no tindria, o no aniria tan ràpid, sense un dels elements que tenim aquí, que és aquesta PDA, que és l'aparell
doncs, que serveix doncs, per introduir totes les dades que es vagin comptant aquí en cada mesa, a cada urna, s'aniran traspassant doncs, en aquest aparell que, quan tingui totes les dades introduïdes, es traslladarà a la Junta Electoral de la zona, a la Junta Electoral de la zona. És un aparell que serveix doncs, des de fa uns anys per fer aquest recompte més fàcil i més àgil. Ens comentaven aquí que el recompte total del col·legi electoral d'aquí del Centre Cívic de Sant Pere Nord, del Centre Cívic President Macià, acabarà cap a quarts de 10, 2 o 3 quarts de 10. Tornem la connexió a Francesc Laura als estudis de Canal Terrassa. Gràcies, Marc Casulleres, des del Centre Cívic Francesc Macià. I atenció, perquè en aquesta hora, fa uns minuts, han tancat ja els col·legis electorals. Podem informar-los de les dades de l'escrutini final a Terrassa, del nombre de participants, de votants, en aquestes eleccions municipals. Atenció, la participació a l'escrutini se situa, la participació a Terrassa, amb un 52,31%. Això seria poc més de 82.000 votants. 52,31% de participació en aquestes eleccions. Hem de dir que aquesta dada superaria exactament 6 punts respecte a les eleccions de 2011, que va ser d'un 46%. Les del 2007 van ser d'un 42%, és a dir, tindríem un increment de 10 punts, mentre que les del 2003 la participació va ser d'un 50%. 2 punts menys que no pas ara, i el 1999 un 47,46%, és a dir, 5 punts més que no pas les eleccions d'aquest 2015. Estem parlant de participació a Terrassa a les 8 de la nit, en el moment tot just que s'han tancat els col·legis electorals. Si fem una ràpida, es pot observar perfectament que des de l'any 1999, en aquest històric, fins ara, fins al 2015, les d'avui mateix són les eleccions municipals on hi ha hagut més participació, un 52,31% a la nostra ciutat. Unes dades que podem donar a conèixer en aquesta hora de la nit. I unes dades força sorprenents, una participació molt alta, com deia Francesc, 52,31%, la més alta dels darrers 4 comicis. Anem a veure quina valoració fan, quina primera valoració fan a la nostra taula de convidats d'aquesta participació, que com deien és d'un 52,31% a les 8 del vespre, ja amb els col·legis ja tancats, i ara començarà el recompte de vots i anirem comentant doncs, els resultats dels vots i dels regidors, com es configura l'Ajuntament. Enric, si voleu anar comentant doncs, això, aquesta dada de participació. Aquestes alçades de la nit, efectivament, una de les poques coses que podem anar analitzant és la dada de participació. És realment important perquè té molta incidència en moltes coses. Voldríem formular als nostres convidats un parell de preguntes relacionades amb la participació. Primera, per què creuen que ha estat sensiblement més alta que en comicis anteriors? I segona, a qui creu que beneficia o perjudica? Alguns analistes deien, home, una major participació segurament afavorirà a les forces emergents, a Ciutadans, a la CUP, a Podemos. Vostès hi estan d'acord, senyor Lucio Villasol? Bé, saludar efectivament el creixement de la participació està molt bé, però estem en un 52%, i que com a demòcrates encara haurien de tenir un objectiu més elevat, però vol dir que gairebé la meitat dels terrassencs no han anat a votar, i jo crec que això ens afecta a tots. El creixement respecte als anys anteriors, que efectivament aquests 7 punts doncs, s'han de valorar molt positivament, ve per la, jo crec que efectivament, situació en la qual doncs, hi ha tot un conjunt de partits nous, hi ha unes generacions de gent jove que fins i tot era bastant abstencionista i en aquesta ocasió sembla que va a participar, i no ho sé, no podem avançar a qui beneficiarà. La lògica dels sondejos diu que beneficiaria les forces emergents, però això ho veurem d'aquí a una hora quan processem les dades. Senyor Pere Soler, de Convergència i Unió. Sí, bé, com deia el Lucio, tenim poques dades per fer un anàlisi. Sí que és veritat que estan molt lluny, com deia ell també, de la participació que vam tenir a les últimes eleccions al Parlament de Catalunya, que vorejaven el 70% de participació, però sí que és cert que són algun pèl més altes que les darreres europees. Però bé, per també afegir una mica el que deia el Lucio,
no sabem ben bé a qui pot afavorir això, perquè també dependrà doncs, de la participació. Sabem que hi ha el vot molt més repartit, i llavors també veurem aquesta participació on es concentra i on van aquests vots d'aquesta participació, qui ha sigut capaç de mobilitzar el seu electorat. Senyor Marcos Rosset, del Partit Popular. Jo crec que és una dada molt bona que la gent s'impliqui amb la votació. Que la gent, a vegades, ho agafem com una dada més. No? Ha crescut el percentatge de participació, però si ho analitzem bé, és algo molt positiu per a la ciutadania. És a dir, la implicació de la gent que troba que per fi el seu vot pot ser útil. No? I jo crec que ens hem de felicitar tots en aquest sentit. A qui pot beneficiar aquest increment? Jo crec que la nit serà llarga. És a dir, he parlat amb diversos representants polítics avui i jo crec que ningú sabia ben bé qui podia afavorir o cap a on anirien els tiros. No? Jo crec que avui és un dia interessant per viure, perquè poden haver-hi situacions que poden canviar bastant respecte a altres anys, partits que tindran les seves expectatives compleses i altres que no tant. Això ho anirem veient, suposo que ben aviat. Senyor Marc Grau, de Terrassa en Comú. Se'm fa difícil especular a qui beneficia, sobretot perquè d'aquí una horeta sabrem els resultats, per tant, m'ho estalviaria, però en tot cas és tot molt incert. El que sí, la sensació és no és un creixement espectacular, ni diguéssim molt radical, són 6 punts, però segurament, i ho haurem de veure, ho haurem de veure d'aquí una hora quan tinguem els resultats, segurament respon a un cert clima, no? Una certa sensació a la ciutat, que segurament va més enllà de la ciutat, i és una sensació que va més enllà de la ciutat, de que s'inicia una nova etapa. És una certa sensació que a partir d'aquestes eleccions pot haver-hi un canvi i, per tant, cal posar les bases d'una nova etapa. No? Per tant, és l'explicació que trobo ara a priori que hi hagi 6 punts, no? La percepció, diguéssim, a la ciutat de que estem davant l'inici d'una nova etapa a Terrassa. Senyor Eduard González, d'Esquerra Republicana de Catalunya Més, com ho veu vostè? Bé, jo penso que és això, que jo crec que hi ha una situació on s'ha generat, amb les 12 candidatures que s'han presentat, doncs unes oportunitats noves de representar el vot, i per tant la gent doncs, ha respost, sí, i per això la millora. Evidentment no és un 52% en una participació, doncs sap greu, és això que deia abans el Lucio, una de cada dues persones pràcticament no ha votat, però bé. És el que tenim. En tot cas, sí que la millora és contundent i s'ha vist en els col·legis. Els que l'hem trepitjat, doncs hem vist que la gent estava animada i que votava diferent, potser. Senyor David Aguinaga, de Ciutadans. Bé, jo crec que aquest increment en la participació no és casual. De fet, qualsevol que hagi recorregut o que hagi circulat una mica pels col·legis ha pogut copsar que hi ha una certa expectativa de canvi, no? I jo crec que aquesta expectativa de canvi, que per primera vegada era real, doncs s'ha traduït en aquest increment en la participació. Per tant, jo crec que hi ha una relació bastant clara entre aquest moment de canvi que s'està vivint a nivell de tot Espanya i particularment també a Catalunya, amb aquest increment. A qui pot beneficiar? Home, seria estrany que no afavorís els partits emergents. Seria estrany que no els afavorís d'alguna manera. En quina proporció? Bé, això cal esperar els resultats, però certament seran un dels beneficiaris d'aquesta situació. Senyor Manuel Márquez, de la CUP. Home, jo més aviat parlaria de qui perjudica, no? És a dir, estem parlant de qui beneficia i estem parlant d'un 52% de participació. Tenim un 48% de persones que no participen. És a dir, en tot cas, a qui perjudica és a la democràcia, a qui perjudica és a la participació de la gent. Això jo crec que d'alguna manera mostra un desencís que ja fa temps que existeix i que no acaba de permetre, d'alguna manera, que la participació de la gent sigui considerada. La gent pensa que és pràcticament inútil participar i que hagin pujat 6 punts percentuals. Jo no crec que és positiu, evidentment, però crec que encara no pot emmascarar el problema que tenim, que és de manca de participació. L'interès per la política a nivell general, a nivell popular, si anem als barris encara més, als barris populars, l'extensió és molt més alta, com podrem observar, i analitzar-ho és difícil. És a dir, per poder analitzar això,
caldria saber exactament barri per barri quin és el percentatge de participació, que no el tenim aquí ara, i segons els barris, per percentatge de vots que hi ha de partits més grans o més petits, poder fer algun càlcul aproximat. Evidentment no podem fer-ho. I d'altra banda, jo crec que aquesta pujada de participació no sabem a qui beneficiarà. En principi sempre pot semblar que beneficia els partits emergents, sempre pot semblar que beneficia els partits de progrés, que són vots nous. En realitat, el que sabem, pel que ha passat gairebé sempre, és que són vots que distribueix de manera proporcional als vots que habitualment hi ha. Ja ho veurem. És a dir, evidentment, jo que sóc una força emergent com és la CUP, clar que em diríem, no, aquests vots són nostres. Ara ho veurem. És a dir, seria especular. I no ens dediquem a l'especulació. Dediquem a fer política o a opinar i no a especular. Molt bé, fins aquí doncs aquesta primera valoració de la nostra taula de convidats a propòsit de la participació. Gràcies, Enric. Doncs anem a veure ara quines valoracions en fan des de les seus dels partits. Connectem, en primer lloc, amb la seu del PSC, el Partit dels Socialistes de Catalunya, allà al carrer de la Rasa. Allà es troba la nostra companya Carme Contreras. Bona nit, Carme. Quin ambient es respira a la seu de moment i com valorarien aquesta participació, aquest 52% de participació? Molt bona tarda des de la seu del Partit dels Socialistes al carrer de la Rasa, on de moment comencen a arribar els primers militants i simpatitzants del partit. Hem de dir que hi ha poca gent a la seu, que calculem doncs, que la gent està acabant de sortir dels col·legis electorals, que han tancat aquestes urnes a les 8 del vespre, i poca cosa més a dir, a part de valorar doncs, aquesta participació del 52,31%, que semblaria, com s'està comentant doncs, a nivell d'experts i a nivell de partits, que podria afavorir doncs, aquestes forces emergents. Però de moment, des del Partit dels Socialistes, no es fa cap valoració a l'espera doncs, de tenir dades definitives de participació i, sobretot, dades sobre el vot que s'ha produït en aquesta jornada electoral de les municipals 2015 de Terrassa. Gràcies, Carme Contreras. Tornarem més endavant amb la seu del Partit dels Socialistes de Catalunya. Aquest és un programa especial que hem obert passades 7:45 del vespre a Canal Terrassa i la Ràdio Municipal. Ens poden seguir en directe de forma conjunta i també recordem per internet el portal terrassadigital.cat a la xarxa social sota l'etiqueta Eleccions TRS. Fa uns moments hem conegut les dades de participació a la nostra ciutat, tancats als col·legis a les 8, un 52%, un pèl més d'un 52% de participació. Això són 6 punts més respecte a les eleccions de l'any 2011. I el que podem fer ara en aquest punt és donar un cop d'ull a la participació per districtes. Aquí tenim doncs, les dades dels districtes, les podem comparar amb les eleccions del 2011 i també amb les del 2007. Podem, per exemple, dir-vos que el districte 1, 4 i 5 són on hi ha hagut més participació en aquestes eleccions del 2015. El que més, el districte 1, això és el centre de la ciutat, el centre de Terrassa, amb gairebé un 58% de participació. És una dada que supera en 6 punts les dades de fa 4 anys i exactament, d'un 44 a un 57, són 13 punts respecte a les eleccions municipals del 2007. Insistim, és el districte 1, al centre de la ciutat. El districte 2, on trobaríem els barris de Can Anglada, Les Arenes, Torressana, Can Palet, districte 2 amb un 47,75% de participació. És també una dada que supera les dades de participació de l'any 2011 amb un 43% en aquella ocasió, és a dir, són 4 punts més, i també supera les dades del 2007, que va ser de 40% de participació. Al districte 3 trobem un 50% de participació, és a dir, que una de cada dues persones amb dret a vot han exercit aquest dret en el districte 3, un 50,11%. També és una dada que supera amb exactament 7 punts les de l'any 2011 i també amb 10 punts respecte a les eleccions del 2007. El districte 4, que també ha estat un dels tres on més participació hi ha hagut en aquestes eleccions d'avui diumenge, el districte 4 que doncs, acull o recull barris com Can Aurell, La Maurina, Roc Blanc, doncs la Cogullada també, amb un 53% de participació. També és una dada que supera
6 punts les del 2011 i també amb 8 punts respecte al 2007. Com poden comprovar, com poden veure, en tots els casos sempre hi ha un increment en tots els districtes de participació de votants respecte a les eleccions del 2011 i 2007. El districte 5è, que ha estat el segon on major participació hi ha hagut, un 53,59% de votants. Aquesta dada suposo que deu ser correcta, aquí llegeixo jo un 27% del 2011, la veig un pèl baixa per comparar-la. Suposo que deu ser un 47%, deu haver potser un error respecte al 2011. En tot cas, del 2015 el districte 5è ha tingut un 53% de participació i el 2007 un 43%, és a dir, 10 punts més respecte fa exactament 10 anys. Em diuen que el 2011 al districte 5è la participació va ser d'un 49%. És a dir, 4 punts menys que no pas ara. I finalment el districte 6è, que ha tingut una participació del 48,72%, són 7 punts més respecte al 2011 i també supera les dades del 2007, que va ser un 37%, és a dir, són 11 punts més. Laura, com pots comprovar, i el que dèiem fa un moment als nostres telespectadors i oients, són dades que superen en tots els casos de participació respecte a les eleccions del 2011 i del 2007. Sí, gràcies, Francesc. Per valorar aquestes dades per districtes, aquesta participació, que, com dèiem, doncs el districte primer és el que més participació ha tingut, més nombre de terrassens s'han apropat a dipositar la seva papereta, el seu vot. Anem a valorar aquestes dades per districtes amb els nostres convidats. Endavant, Enric. En principi, se suposa que les campanyes electorals han de servir, entre altres coses, per encoratjar els ciutadans a anar a votar, però veiem que, tot i l'augment notable de participació, doncs encara voldríem que aquesta fos molt més plena i molt més majoritària. En aquest sentit, voldria formular als nostres convidats un parell de preguntes en relació amb això. Realment, creuen que les campanyes tenen algun efecte avui dia? O potser hauríem d'anar replantejant si són útils o no ho són? I d'altra banda, també una primera anàlisi de com creuen que ha anat aquesta campanya aquí a Terrassa. Senyor Lucio Villasol. Bueno, jo crec que sí que les campanyes serveixen, no són determinants. Jo crec que la decantació del vot d'una persona es produeix al llarg de tots els 4 anys dels mandats. I això sí, serveixen les campanyes perquè el nombre d'indecisos que hi ha en els últims dies, doncs una mica es redueixi. No? Jo, un comentari sobre la participació diferencial per districtes, crec que estem en una situació millor que en contextes anteriors. El diferencial que solia haver-hi entre el districte 1 i el 2, per exemple, ara ens dona 10 punts i hi ha contextes electorals, sobretot a les autonòmiques, que la diferència arriba a ser de 20 punts, tranquil·lament, entre el centre i aquests barris perifèrics. Per tant, aquesta participació amb diferència del màxim de 10 punts, jo crec que l'hem de saludar positivament, com un guany en la cohesió del conjunt de la ciutat. Ara els barris participen gairebé igual que el centre, cosa que no ha passat, no ha passat fins ara. No? I la segona pregunta que em feies... No, una valoració general de com s'ha desenvolupat la campanya a la nostra ciutat. Bé, jo crec que la campanya de Terrassa ha estat una campanya normal, sense estridències i sense incidències. Algunes forces han fet, alguns partits han fet un esforç de fer una campanya en positiu i explicar un programa i projecte de ciutat. Alguna altra ha fet una campanya amb tons més negatius, situant potser l'accés al poder més com un fi que com un mitjà per transformar i canviar la ciutat, però bueno, ara la valoran els electors. Jo crec que la campanya està dintre de la normalitat. Senyor Pere Soler. Sí? Ens anem fins a ara, tornarem a donar pas a la resta de convidats d'aquesta taula, però ens anem ara, ens comenten que tenim connexió en directe amb la seu de Convergència i Unió. Allà al carrer Nou de Sant Pere es troba la nostra companya Lourdes Sarrión. Bona nit, Lourdes. Com es valora de moment aquestes dades de participació aquí? Bona nit. Des de la seu de Convergència i Unió a Terrassa, de moment en aquest local hi ha tranquil·litat i molta expectació. L'única dada és aquesta de la participació, la més elevada en els darrers 16 anys, en les darreres contrades comicis municipals a Terrassa.
la formació que encapçala Miquel Samper espera reeditar o superar els resultats del 2011. Ara fa 4 anys va obtenir el 24,39% dels vots dels terrassencs i les terrassenques, concretament 17.465 paperetes. Va ser la segona força més votada i això li va valer 9 regidors. Ara aquesta dada de la participació s'analitza i estan a l'expectativa de poder oferir els primers resultats i també les primeres valoracions. No us podem oferir cap entrevista perquè de moment hi ha molt poca gent, molt poc ambient en aquesta seu de Convergència i Unió. Gràcies, Lourdes. Lourdes Sarrión, des de la seu de Convergència i Unió. Continuem amb aquesta ronda d'opinions a la taula de convidats. Endavant, Enric. Anirem connectant amb les diferents seus i alhora doncs, anirem escoltant les opinions que tenim dels convidats aquí al plató de Canal Terrassa. Havíem deixat el senyor Pere Soler a punt d'intervenir. Els estàvem formulant un parell de preguntes que els recordo ara en aquest moment. Una, si creuen que les campanyes electorals, tal com es venen plantejant, són útils o no en el context actual? I d'altra banda, com valoren la manera com s'ha desenvolupat aquesta campanya a la nostra ciutat? Senyor Soler. Sí, bé, jo crec que sí que són útils. Nosaltres, per exemple, presentàvem un nou candidat i també la campanya ha servit doncs, per donar-lo a conèixer i també perquè pogués presentar doncs, el seu programa. Jo crec que les campanyes també serveixen en aquest cas, com deia Lucio, una mica per determinar el vot, sobretot en els indecisos. I en relació a la participació dels diferents districtes que han anat pujant els diferents punts, també una mica el que deia el Lucio, aquestes pujades han sigut bastant paral·leles en tots els districtes, o sigui, no hi ha una diferència de participació en relació als districtes, totes s'han mogut entre 4 i 7 punts, pel que els resultats veurem perquè seran incerts. Senyor Roset. Sí, home, jo crec que sí, que tenen la seva importància. A vegades pot semblar que no, sobretot perquè les eleccions locals, sempre s'ha comentat, no?, que tenen una influència molt gran, més la persona que les sigles del partit. No? I jo crec que en un gran component sí que és així, però també és veritat que Terrassa ja és una ciutat gran i aquest component local, a vegades, quan més gran és la ciutat, més es perd. No? A Terrassa el Partit Popular presentava 600 propostes. Llavors, una mica la campanya el que intenta és traslladar i fer entendre a la ciutadania aquestes 600 propostes, que és el que volen proporcionar per millorar la qualitat de vida dels ciutadans. No? Sí que és veritat que a vegades el dia a dia de la gent que no pot atendre tant ni els mitjans de comunicació ni estar tant per la ciutat, doncs perd una mica la visió de que els candidats estan per la ciutat fent campanya, etc. No? Però la veritat és que suposo que coincidireu tots, tots els caps de llista han acabat destrossats aquestes eleccions. Continuarem més endavant sentint més valoracions en aquest sentit. Laura? Doncs sí, precisament ens anem ara a la seu del Partit Popular, allà a Rambla de Gara. Tenim el nostre company, el Francesc Simó. Acompanya Gabriel Turmo, que era l'alcaldable del Partit Popular en aquests comicis del 2015. Bona nit, Quico, què tal? Quin ambient es respira aquí a la seu? I a veure quina valoració ens pot fer Gabriel Turmo. Sí, hola, bona tarda des del Partit Popular, des de la seu del Partit Popular, a la Rambla de Gara. Estem aquí, de fet, com els altres companys, esperant que arribi gent, que arribin militants, estan tots als col·legis electorals fent d'apoderats o d'interventors. Us hem de confessar que l'única persona que hi ha aquí en aquesta seu del Partit Popular és el mateix candidat Gabriel Turmo, que el tenim aquí al costat. Senyor Turmo, què tal? Bona nit. Bona nit. Facin primer una primera valoració d'aquesta participació. Estàvem intentant veure si ens arribava la de les 8, la definitiva. Tenim la de 7:45, que és de 52,31, una mica més de 6 punts per sobre de la del 2011. Quina primera valoració així ràpida podeu fer d'aquest increment de la participació? L'increment de la participació en democràcia sempre és positiva. I en aquest sentit la valoració és bona, tant de bo fos més alta, perquè jo segueixo pensant en unes eleccions municipals que, en definitiva,
el que s'està escollint és els propers governants de l'Ajuntament de Terrassa, la participació tant de bo fos d'un 70 o un 80%, i ho dic així, perquè és aquella administració més propera i on les actuacions, les polítiques que es desenvolupen tenen una implicació més directa en la ciutadania. Són dades baixes de participació en definitiva, no estem per sota dels 60. Ara bé, en comparació amb fa 4 anys, doncs és un increment, i per tant, sempre que puja la participació és bo, però encara estem molt lluny del que jo penso que hauria de ser la participació en les eleccions municipals. Fins aquí una hora no tindrem els primers resultats. A falta de resultats, sí que si li preguem si ens pot fer un petit balanç de com ha anat la campanya, de com l'heu viscut com a candidat, com a cap de llista. La campanya, bueno, amb molta intensitat, penso que en diferència amb altres campanyes ha hagut molt debat, de fet han hagut molts debats també organitzats, però ha hagut molt debat d'idees, de propostes. La majoria de formacions, no totes, doncs hem presentat propostes a nivell municipal, i això penso que també és molt positiu i molt interessant, i aquí sí el dèficit, doncs aquelles formacions doncs, que utilitzen campanyadores municipals doncs, per altres objectius. No? Aquí penso que encara tenim molt per avançar, perquè en definitiva estem parlant, insisteixo, en escollir els representants de l'administració més propera al ciutadà, i aquí el que s'ha de parlar és de les coses de Terrassa i no d'altres àmbits. No? Però la campanya en positiu, de debat, penso que sense incidències destacables, més enllà d'aquelles habituals que es produeixen desgraciadament per aquesta minoria d'intolerants que encara existeix, i molt intensa, jo penso que molt intensa. Molt bé, doncs moltes gràcies. A vosaltres. I res, ens retrobem a la propera connexió ja, segurament amb les primeres dades d'aquestes municipals 2015. Gràcies, Francesc Simó, des de la seu del Partit Popular, del PP. L'acompanyava doncs, Gabriel Turmó, alcaldable i candidat número 1, que anava en el número 1 de la llista del Partit Popular. Tornem ara a la taula de convidats per seguir reflexionant sobre aquests comicis, sobre aquests primers resultats que de moment són doncs, participació, índex de participació. Endavant, Enric. Senyor Marc Grau, estàvem valorant una mica la utilitat de les campanyes electorals i també com s'ha desenvolupat aquesta campanya a la nostra ciutat. Què té a dir vostè, que és un estudiós del tema, per cert? Tant com estudiós. No, a veure, les eleccions municipals sempre són les que tenen una participació més baixa, no? D'alguna manera hem de pensar que el ciutadà les veu com aquelles eleccions que menys decisives són en la seva vida, per tant que són unes eleccions en què el seu vot no val perquè li solucioni els problemes del seu dia a dia, etc. Per tant, hem d'entendre que si hi ha un augment de la participació en aquestes eleccions és que més persones a Terrassa han entès que el seu vot pot ser decisiu per tal de que els seus problemes del dia a dia es puguin resoldre, no? A través de la composició que tindrà el ple. Això d'una banda. A l'hora d'especular és complicat. Els que hi entenen, no, de fer campanyes electorals, per evitar especular, diuen que hi ha un cert indicador, que és veure a quins partits la campanya se'ls ha fet llarga i a quins partits la campanya se'ls ha fet curta. No? És una manera d'especular, veure per a quins partits els resultats hi poden anar millor o pitjor. Jo crec que d'alguna manera hi ha hagut alguns partits que la sensació és que la campanya se'ls ha fet llarga, d'alguna manera fins i tot haguéssim preferit que no hi hagués campanya electoral, hi ha altres, i estic parlant sobretot en el nostre cas, la campanya electoral era imprescindible, perquè és un projecte nou, una candidatura ciutadana, marca nova, candidat nou, i per tant, jo crec que en aquest cas, normalment la campanya és poc decisiva per determinar els resultats, però aquesta 2015 segurament serà la campanya en la qual seran les eleccions a la qual la campanya electoral serà més decisiva. Perquè hi ha forces noves, diguéssim, i perquè hi ha forces novíssimes, com la nostra, que només té sentit a la ciutat de Terrassa, no? Que es crea específicament per aquestes eleccions a Terrassa. I tinc la sensació, i de fet estaria especulant, i ara ho veurem, que aquests 15 dies hauran sigut decisius a l'hora de canviar la correlació de forces. I ara sí que estic entrant a especular. Tinc la sensació, per exemple, que el partit que ha governat Terrassa els últims 35 anys, si les eleccions haguessin fet abans de la campanya electoral, tindria més o menys els mateixos resultats que va tenir en les darreres. Jo no estic especulant, però jo crec que no baixaria dels 10 regidors i d'aquí una hora veurem quin ha sigut el canvi. Per tant, pot ser que sigui la campanya electoral més decisiva en les eleccions municipals. Continuarem amb aquestes valoracions, però Laura, em sembla que tenim alguna altra connexió a punt, no? Doncs sí, Enric, precisament continuem amb Terrassa en Comú, aquesta coalició d'esquerres que doncs, s'ha unit a Iniciativa per Catalunya, Guanyem, Podem i altres forces d'esquerres de la ciutat. Ens anem fins a on estan seguint aquesta nit electoral. No és cap seu, és el local Bor, al carrer de la Rasa. Allà tenim el Joan Gutiérrez, que està acompanyat doncs, del cap de llista de TEC de Terrassa en Comú, Xavier Matilla. Endavant, bona nit, Joan.
Bona nit, Laura. Efectivament, ens trobem al local del Born, al carrer de la Rasa, seu, que ha triat Terrassa en Comú. Com tu molt bé has dit, la formació que aglutina Podemos, Guanyem, Procés Constituent i també Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. I està amb nosaltres l'alcaldable per Terrassa en Comú, en Xavi Matilla. Xavi, bona tarda. Bona tarda. Primera valoració pel que fa a les dades de participació. A 7:45 encara no tenim la definitiva de les 8, però 52,31%, un 6% més que ara fa 4 anys, i mirant les darrers comicis municipals, evidentment la més alta. Quina primera avaluació en fa Terrassa en Comú? Bé, es tracta d'una pujada significativa, no molt exagerada, però sí significativa, i la interpretem amb la clau del que hem estat dient durant tota aquesta campanya, que considerem que hi ha hagut un procés de mobilització, fins i tot de consciència, de necessitat de canvi a la ciutat, i per tant creiem que aquest augment significatiu de la participació pot respondre, no?, aquest moviment i aquesta sensació de que a Terrassa calia un canvi en aquests moments. Uh-huh. Molta gent parla que seran unes eleccions atomitzades, molt repartides, molt fragmentat el vot. Això possiblement ha pogut mobilitzar més l'electorat en aquests comicis? Segur, segur. Bueno, jo crec que l'aparició de candidatures com la Terrassa en Comú, una candidatura ferma, sòlida, solvent per proposar una alternativa al govern del Partit Socialista, segur que ha contribuït a aquesta mobilització i a aquest augment significatiu de la participació. Veurem fins on ha sigut capaç de mobilitzar-ho. De moment, tot i que no hi ha evidentment cap tipus de resultat, però content d'una miqueta, no sé si ha pogut copsar algun ambient, no?, per part dels apoderats, interventors de Terrassa en Comú, els col·legis electorals, que els han pogut dir aquestes primeres sensacions? Bé, hem arribat al dia d'avui molt contents i molt il·lusionats de com ha anat tot aquest procés i sobretot de com han anat aquests últims 15 dies, amb la sensació de que la campanya per a Terrassa en Comú ha sigut un anar més per a gent que s'ha mobilitzat, gent que ens ha acompanyat, gent que ens ha apropat, que ens ha dit que estava canviant l'opció al nostre favor, i la jornada d'avui doncs l'hem viscut amb aquesta mateixa il·lusió, i per tant tots els companys i companyes que han estat als col·legis electorals fent d'apoderats doncs també han percebut, no?, que aquest anar més doncs avui també d'alguna manera ratificava amb la gent que s'aprovava als col·legis. Doncs Xavi, moltíssimes gràcies, esperem a la propera connexió quan ja tindrem els primers resultats d'aquests comicis del 2015. Gràcies. Molt bé, gràcies. Doncs Laura, ho deixem aquí des de la seu del Terrassa en Comú, aquí al Born, al carrer de la Rasa. De moment, poc ambient, veurem al llarg de la nit quin ambient es viurà aquí a la seu de Terrassa en Comú. Gràcies, Joan. Escoltàvem amb aquesta primera valoració de l'alcaldable de Terrassa en Comú, Xavier Matilla, i tornem a aquesta ronda de valoracions a la taula de convidats. Eduard González, d'Esquerra Republicana, estàvem valorant una mica les campanyes electorals, si són o no són una eina útil. A vegades, segurament el que cal és anar evolucionant també conforme als temps, no? Potser en un moment en què les noves xarxes de comunicació són més potents que mai, hi ha algunes coses que potser deixen de tenir sentit. No sé, parlant amb força ciutadans al llarg d'aquests dies de campanya, alguns comentaven, té massa sentit que hi hagi la foto d'un candidat penjada cada 10 metres pel carrer? Això farà canviar realment el vot d'algú? Bé, jo crec que no, jo crec que no. Jo crec que aquestes eleccions municipals precisament són les eleccions que és a dir, és la campanya més important perquè has de donar a conèixer tot de candidats o tot un equip, com en el nostre cas, en què la gent no coneix. És a dir, en unes nacionals, en unes estatals, és bastant habitual doncs, que la gent surti per la tele i, per tant, ja els conegui. Però, en canvi, en unes municipals, com les de Terrassa, doncs no és així. Llavors, jo sincerament penso que és la campanya més important, és a la que el nostre partit li ha dedicat més esforços, també perquè hi havia aquesta sensació del moment polític que estem vivint a Catalunya i també a la ciutat, no?, de la possibilitat de que fem un canvi, de que nosaltres ja estàvem a totes en aquest sentit. I sí, per això que comentaves de la nova forma de fer política, no?, bueno, de fer les campanyes, no?, de les xarxes socials i tal, sí, sí, del tot, aquestes eleccions hi havia un topall màxim de despesa per la campanya. Nosaltres doncs, bueno, tenim el pressupost penjat a la pàgina web i no sé exactament quan puja al final, però sí que ens hem vist limitats, també perquè no tenim recursos, perquè som un partit que no estem a l'Ajuntament i que, per tant, doncs, tot allò havíem de tirar més d'esforç i de ganes on no arribava doncs, els diners o la professionalitat. I pel que comentaves de com havia anat la campanya aquí a Terrassa, doncs, a nosaltres
potser, com deia el Marc, se'ns ha fet una mica curta, no? Havíem d'explicar moltes coses, havíem de donar a conèixer un candidat, l'Isaac Albert, que ja el coneixia molta gent, però que ha estat especialment brillant aquesta campanya i, per tant, tant de bo hagués durat una setmana més i l'haguéssim pogut donar a conèixer més i també tot l'equip que conformava la candidatura. Senyor Aguinaga, de Ciutadans, li traslladem també les mateixes preguntes. Certament, jo crec que la pregunta s'hauria de plantejar, depèn del partit i depèn del moment. Certament, per nosaltres, per Ciutadans i per altres formacions polítiques que en aquest moment no som al ple, aquesta campanya i les campanyes en general ens resulten molt útils, perquè el grau de visibilitat que ens donen és molt més important del que tenim habitualment. I tot s'ha de dir que en aquesta campanya certament hi ha hagut una pluralitat de presència de diferents partits que jo crec que en aquest sentit ha permès als ciutadans de Terrassa de tenir una visió molt ampla de diferents projectes, no? Per tant, en aquest sentit, clarament a nosaltres, a Ciutadans, ens ha anat molt bé aquesta campanya i els 15 dies els hem dedicat plenament a treballar. Sobre la pregunta que feies sobre si cal o no cal tanta cartelleria, tant desplegament propagandístic, home, jo crec que al final una part de la ciutadania també acaba una mica fastiguejada, no? de tanta cosa. Però també s'ha de dir que, bueno, jo crec que al final la política 2.0 té les seves limitacions i convé, és necessari fer també la política, diguem-ne, més analògica, més de presència física. Tot i que, evidentment, caldria plantejar-se si aquests desplegaments de vegades tan massius no acaben produint un efecte contrari, no? A còpia de veure tantes vegades la mateixa persona, doncs acabes una mica ofès, no? Però bé, globalment jo crec que ha estat una campanya positiva, una campanya molt plural, i això crec que és positiu per tots, i una campanya que al final donarà com a resultat, jo crec, que un ple molt més interessant que el que tenim ara. Senyor Manel Márquez, de la CUP. No, nosaltres crec que la campanya està força interessant. Clar, té un doble objectiu, canviar l'opinió de la gent simplement amb l'acció puntual vella, antiga, dels cartells, les pancartes, això crec que no és l'element central. És a dir, hi ha un element central nou, que és la presència al mitjà de comunicació. I clar, la presència d'aquest mitjà de comunicació es limita a certs espais. Per això en d'altres llocs, aquí també ho intentem, des dels moviments populars i alternatius el que estem fent és construint. És a dir, allò on no hi arriba la participació de la gent, on no hi arriba la presència de la gent perquè es limita la seva actuació, és a dir, a les grans cadenes de televisió, aquí ho tenim més complicat. De tota manera, no hi ha problema. A molts jocs, malgrat succeir això, malgrat que no hi hagi presència, les forces polítiques s'organitzen i guanyen les eleccions. És a dir, la prova la tenim, per exemple, en el cas del País Basc, la tenim en alguns casos d'Andalusia o Extremadura, en pobles petitons, on la gent és capaç d'organitzar-se, malgrat no tinguin presència electoral, ni els mitjans. D'altra banda, el que és interessant també, en el cas nostre, ha estat la generació d'un nou equip de treball. És a dir, gent molt jove, gent amb moltes ganes, gent molt preparada, gent que té, d'alguna manera, està construint un nou espai. La CUP està construint un nou espai, la CUP ve a guanyar, i si venim a guanyar i venim a formar gent, és important que en aquestes activitats puguem col·laborar, puguem treballar junts, i aplegar, per exemple, 200 persones al costat de la solidaritat amb els treballadors de Movistar, doncs és una experiència interessant. I els nanos joves, la gent que no té aquesta experiència laboral, perquè no hi ha feina, és a dir, el partit del règim i el mateix establiment, la situació política que vivim i econòmica, doncs no ha previst que tinguin feina. Quan veuen i entren en contacte amb els treballadors, amb aquest debat, amb aquestes qüestions, crec que també genera una forma de participació. I els bons es guanyen als barris, i es guanyen també treballant el dia a dia, coneixent la gent, participant, generant un nou sistema, una nova forma de vida, i això és el que a vegades no ens adonem, que també és el que dona consolidació del vot. Perquè, clar, pot ser una circumstància molt efímera, i ho veurem, vull dir, ho veurem, s'ha vist a altres llocs, a altres països, no és res nou, el caràcter efímer d'alguns moviments polítics, d'un moment determinat, és un esclat, però si no hi ha res a sota, és difícil d'aguantar-se. A d'altres llocs s'aguanten i s'aguanten dur. Hem sentit valoracions molt interessants sobre el concepte de les campanyes electorals en ple segle XXI. Francesc. Gràcies, Enric. Seguirem endavant coneixent l'opinió dels contertulians d'avui, que d'aquí a uns instants, d'aquí a uns minuts, podran començar a analitzar els primers resultats provisionals. Cap allà a les 9 passades, cap allà a un quart de 10 com molt trigat, començarem a tenir, suposo, si tot va bé, els primers detalls, els primers resultats d'aquests comicis, els tants percents que cada formació política pot haver obtingut en aquestes eleccions. Abans dèiem que la participació a Terrassa en aquestes eleccions del 2015 ha estat un poc més del 52%,
dades tancades a les 8 del vespre, en el moment que tancaven els col·legis electorals. També abans repassàvem per districtes la participació i ara anem a recordar doncs aquestes dades, aquests números, aquestes xifres de participació en aquestes eleccions 2015 per districtes. El districte 1, on hi ha hagut més participació, seguit del 5 i del 4. El districte 1, eleccions del 2015, una participació del 52%, exactament d'un 52,92%. Això és un increment important de 6 punts respecte a les eleccions del 2011. El districte 2 ha tingut una participació del 47,75% de votants. Això suposa un increment de 4 punts respecte a les eleccions de fa 4 anys. El districte 3, el districte 3, un 50%, un 50,11%, és a dir, que una de cada dues persones amb dret a vot doncs ha pogut exercir aquest dret en aquestes eleccions d'avui diumenge. Aquest 50% supera el 43% de les eleccions de fa exactament 4 anys. El districte 4 de la nostra ciutat ha tingut una participació del 53%, un increment de 6 punts respecte a les eleccions de 2011, mentre que el districte 5è, que després del districte 1er és el que major nombre d'electors han anat a votar, ha tingut una participació del 53,59%. Això és un increment d'exactament 4 punts respecte a les eleccions de l'any 2011. I finalment, el districte 6è, amb una participació de 48,72%, un increment de 7 punts. Ens hem d'ajupir perquè queda molt per sota d'aquesta pantalla. Som, insistim, dades de participació per districtes a la nostra ciutat. El districte 1er, el que aplega el centre de la ciutat, on hi ha hagut major participació de votants, seguit del districte 5è i del districte 4. Això és el que podem explicar de moment. Laura. Doncs gràcies, Francesc. Recordem als espectadors i als oients de Canal Terrassa i de la Ràdio Municipal que poden seguir aquestes dades, aquestes xifres, també a través del terrassadigital.cat, a través d'internet, i del Facebook i del Twitter, a través de l'etiqueta Eleccions TRS. Fem ara una petita pausa per la publicitat i tornem de seguida. Fins ara.